tothom. En nom de les famílies d'en Xavi Mora Busquets i d'en Jordi Banyera Solat, us donem la benvinguda i les gràcies per tornar a ser aquí. 5a setmana. Gràcies per insistir i per resistir. Avui us podem dir que finalment la Lídia i la Marta han pogut veure en Xavi i en Jordi a la presó de Lille. Des de dijous passat, cada dia també poden parlar amb ells per telèfon. Estan bé, sobretot des que estan al corrent de la vostra mobilització. Intenten sobreviure tan bé com poden a les duríssimes condicions d'una presó mentre esperen una decisió sobre el seu futur immediat. Aquesta setmana tots dos declaren davant del jutge. D'aquí 10 o 15 dies haurà de dir si els deixa en llibertat o no. Nosaltres confiem que sí, però ja van moltes vegades que caiem i ens hem de tornar a aixecar. O sigui que ens mantenim molt prudents. El temps té moltes lectures. Dimecres, els organitzadors del Dakar ja presentaven el Rally del 2015 anunciant que hi haurà més mesures de seguretat per evitar el tràfic de drogues. Nosaltres encara vivim encallats en el 2014, quan hi havia poca seguretat i algú va aprofitar per enviar en Xavi i en Jordi a la presó per una culpa que no és seva. Avui, l'actor i director Joel Joan ha acceptat molt amablement donar suport a en Xavi, a en Jordi i a tots vosaltres. Joel, endavant i quan vulguis. Molt bona nit. Gràcies. Que difícil. Fa molts anys la meva germana va decidir venir a viure a Llavaneres. I al principi vaig pensar, hosti, Llavaneres, uau, que lluny de casa. I que lluny de tots nosaltres. I va ser una sorpresa i una alegria veure com, gràcies a vosaltres, a la gent de Llavaneres, gràcies a la gent com en Xavi i la Lídia, li vau donar amor, escalf. I ella és una dona feliç aquí, avui entre tots vosaltres. I gràcies a gent com en Xavi i la Lídia. Per això, quan em van demanar de ser aquí, el mínim que podia fer era ser-hi. I si puc tornar aquest amor, ni que sigui un 1%, ja em donaré per satisfet. Mireu, som aquí també avui per moltes raons, però una d'elles per demanar a la justícia francesa que obri els ulls, que pari les orelles, que escolti el clam d'aquest poble. Perquè tant en Xavi com en Jordi és evident que tenien el vostre amor. És evident que els coneixíeu. És evident que tots i cadascun de nosaltres posaríem les dues mans i els dos peus als focs per ells. I això la justícia ho ha de veure i s'ha de fer justícia. I s'ha de fer justícia, com deia l'Albert, perquè aquí hi ha uns responsables, no sé qui encara, que fan que en Xavi i el Jordi siguin avui a una presó de França. I aquests indesitjables, aquests manipuladors, que ens estan fent mal, i a les famílies. Volem que la justícia actuï i repari també l'honor dels nostres estimats Xavi i Jordi. Tots els coneixíem, tots sabem exactament qui són i què feien i com vivien i quins impostos pagaven, perquè eren ciutadans d'Europa, són ciutadans d'Europa, evidentment. I si ells són culpables, nosaltres som culpables. Que facin la presó de l'IBI més gran, perquè hi volem cabre tots nosaltres. I ojo, que aquest poble és solidari, i que no acabi també, a part de tots nosaltres, afegint-s'hi la via catalana sencera. Per favor, que els alliberin. Que els alliberin. Moltes gràcies. Novament tornen a ser aquí companys d'en Xavi i en Jordi al Rally Dakar, que sempre han mostrat el seu suport incondicional. En Nani Roma,
la Rosa, en Joan Pedrero i en Xavier Sardà, que continua portant la moto al taller d'en Jordi esperant que un dia se'l trobi. També hi ha, diu ell a títol personal, però no deixa de ser qui és, el president de la Federació Espanyola de Motociclisme, que ha tingut l'amabilitat també de ser aquí amb nosaltres. I disculpeu perquè no els he vist a tots, però també hi ha en Gerard Ferrés, en Jordi Joventeny, tots aquests amics del Dakar, als quals estem molt, molt agraïts perquè estan amb nosaltres des del primer dia. Moltíssimes gràcies a tots per venir. I avui especialment també volem donar 1000 gràcies a l'Aleix Espargaró i la seva família, que amb l'ajuda dels responsables de Dorna va fer que la campanya per en Jordi i en Xavi donés la volta al món diumenge passat durant el Gran Premi de Qatar i que s'ha posat a la nostra disposició pel que calgui. Moltíssimes gràcies. Aquesta 5a setmana serà en Joan Pedrero qui engegarà la moto d'en Xavi i donarà pas als 3 minuts de silenci. Joan, quan vulguis.
Agraïm la col·laboració del Consolat espanyol a París i, sobretot, el suport i l'ajuda